De Gustavo del chulet final. Desde fuera, el primer partido nos pareció muy intenso. ¿Te ha sorprendido a ti esta intensidad para ser la primera jornada? Sí, en parte sí, porque bueno, normalmente eso se va cogiendo durante la temporada, pero también es verdad que fue un partido muy igualado y eso también hace pues, que todos los jugadores se metan más rápido en el partido y que sea un partido pues, de más contacto físico, más duro, porque los jugadores pues enseguida ven que todas las acciones son importantes, ¿no? ya en el primer cuarto o al inicio del segundo cuarto, que yo creo que es un poco lo que pasó el otro día. Y eso es lo normal y suponemos que pasará lo mismo en este partido. También Gustavo de chulet final. Estamos viendo aplazamientos en partidos por culpa de posibles positivos. ¿Cómo afecta esto en la preparación semanal, si es que lo hace? Pues afecta seguro, a nosotros todavía no nos ha pasado, pero seguramente nos pasará por una cuestión estadística y lo que hay que hacer es adaptarse porque no queda otra. No lamentarse mucho, no llorar demasiado y saber que esto es lo que hay y que yo creo que la CB pues lo que está haciendo es crear una dinámica en la cual se pueda competir y nos tenemos que adaptar pues que con los tiempos que corren pues, estas cosas pasan y pues bueno, afectará seguro, pero no nos hemos de lamentar. Pregunta de Jordi Agut, del diari Regió 7. A causa del poc temps que hi ha entre partits, els heu preparat tots dos durant aquests dies que heu tingut o només el primer? No, anem sempre partit a partit, evidentment amb menys temps, però ara mateix no hem fet res pensant en el partit del cap de setmana i tot el que el treball ha estat per al partit de l'Obradoiro. També Jordi Agut del Regió 7. Vam veure Sima amb possibles molèsties durant el partit de Madrid. Té alguna cosa? S'ha d'anar més alerta amb ell pels problemes físics que ja va tenir l'any passat o és que ells estan oblidats? Ja en Cuba. Hi ha diversos jugadors que estan sota tractament dels fisios doncs perquè tenen petites molèsties, petits cops, però en un principi estan tots disponibles. També Jordi Agut. L'Obradoiro ja us va guanyar els dos partits l'any passat i aquest any ha començat fort, amb Virutis molt destacat, però amb bones aportacions de la resta també. A què creus que heu de parar especial atenció contra ells per poder imposar el vostre ritme? A tot. És un equip que juga un gran bàsquet, com és habitual amb ells, i han fitxat a jugadors que estan molt bé. Jo crec que tenen millor equip que la temporada passada i tots tenen perill, no? I a més no només és el perill individual que tenen, sinó el seu joc d'equip, que és molt consistent. Pregunta de Xavier Socarrach, de Nació Manresa. Que juguin els veterans com Rafa i Eulis en els moments calents del tram final serà una mostra d'identitat de l'equip? No ho sé, depèn de cada partit. Comptem amb tots els jugadors i uns dies uns són més importants en funció del rival, en funció de les sensacions que tenim aquell dia amb ells i tenim la sort de tindre jugadors veterans que tenen experiència i això és un plus, però ja et dic que anirà variant depenent del partit. I l'última també de Xavier Socarrach, sobre l'Scott Ederton, un jugador que es carrega de personals. És un tema que et preocupa? N'has parlat amb el jugador? No em preocupa més enllà de que si són faltes per jugar dur i per jugar amb esforç no passa res, perquè tenim altres jugadors i les faltes formen part del joc i no ens tenim que preocupar perquè un jugador faci 5 faltes si aquestes 5 faltes són faltes entre cometes intel·ligents per jugar dur. Si són faltes per ficar la maneta o si són faltes per no fer les coses bé o per fer faltes amb atac perquè no fa bons bloquejos, que no és el cas, llavors sí que seria preocupant, però fer faltes forma part del joc i tenim molts jugadors, i si un jugador fa faltes, com va passar l'altre dia, un altre surt i intenta mantindre el nivell.